comencem el viatge. Estic una miqueta collonit, però bueno. Primera nit a Istanbul. La nit impressiona més la Mezquita Azul, la Sultan Ahmed Mosque, que no pas la Santa Sofia. Ja sóc a Israel i estic a l'aeroport de Ben Gurion. De moment he passat els controls de seguretat, te pregunten hasta quanta medeix. I ara ja aquí fora agafaré un shuttle to Jerusalem, que bueno, són els taxis compartits que surten bastant més econòmics. Ja estic a Jerusalem, estic passejant pels seus carrers i vaig a buscar el mur de les Lamentacions. He comprat un quipà, estic en el mur de les Lamentacions. És espaterrant. Bé, i ara toca fer el que toca, que és posar-me el quipà. Queda bé o què? És la part més ortodoxa. Vaig a posar els meus desitjos. Un passeig que hi ha per les terrasses. Però cada cosa més laberíntic. Puges, baixes, tots llocs que semblen cases i no ho són. D'agafar-me al hostel al barri armeni. Això és l'església del Sant Sepulcre. És on es creu que van clavar la creu a Jesucrist i va edificar aquesta església, la mare d'en Constantí, l'Helena. És el lloc més sagrat pels cristians. Això és el Sant Sepulcre. Estic intentant anar al temple de la Roca. Bé, diuen que està tancada fins a la 1:30, la plaça de les Mezquites. La tenen molt controlada per els disturbis. Això és la passera de fusta amb el mur de les Lamentacions a l'esquerra. Bé, ja he passat tots els controls, com que vaig amb pantalons llargs no em posar cap problema i ja estic a la plaça de les Mezquites. Aquí és on va haver-hi els disturbis fa una setmana. Els que no són musulmans no podem entrar per aquesta entrada, hem d'entrar per l'altra, que ja dic, està super restringida. I aquí tenim, això sí que ja és la plaça de les Mezquites. La plaça de les Mesquites, que és on aquí realment sí que és on va haver-hi els disturbis.
Se senten mogollon de sirenes i helicòpters. No sé, igual ha passat alguna cosa aquí fora. Es foten fora de la plaça de les Mesquites, són les 2:30, tornen a tancar-la. Estic en el barri jueu i bueno, hi ha voltat els 4:15 de Jerusalem. Crec que són les restes del mercat. Una miqueta més net que el barri musulmà i bueno, té el seu encant. Un suc de magrana fresc. Molt bé. Ken, how are you? Hey. Oh, it's running right now? Yeah, sure. Oh, you got it on. Is there enough light? No, You can say that you won. See that? I always wanted to be in the movie. Yeah? I want to be in No, I'm big star in the movie. They're gonna make a big star out of me. Come on, doesn't matter. Doesn't matter. This is the real life. Okay. It's not the film. Oh, there. Bang, bang. Okay, you can turn it off. If you want, No, thanks. I prefer the heat. Marxo per primera vegada de Jerusalem amb una sensació una miqueta estranya. Vaig a buscar el bus, primer el tramvia i després l'autobús. Esmorzant una mica raro, és com un pa de cereals amb espècies dintre. No hi ha tíquets a l'autobús, però m'han dit que podré viatjar dret. Mentre es pugui anar. O sigui, per a l'autobús, un tio amb xacleta, les modes, la matèria Bé, parada tècnica en el trajecte cap a Elat i no us ho podreu creure, però enmig del no-res un McDonald's. A l'estació d'Antausuli hi ha hagut una mica merder, un tio amb una metralleta o alguna cosa, però un policia d'aquí m'ha dit, portant 4 hores dintre l'autobús. He parat a la senyal de la frontera i ja va parat un poli a veure què passava. He agafat un taxi, portarà fins a l'entrada del desert i ja em vindran a buscar. Ok. M'ha fet parar la càmera perquè hi havia controls de la policia, té el cotxe empapelat amb paper d'Albal i té música molt tradicional. My driver, and now my friend, I think, so yeah? Selfie! Estan sonats, Selfie. Estan sonats, però com una cosa dolenta. Condueixen com volen, com un puto loco. Com un puto loco, ja? No sé si... No sé si donarem giros. Fotin giros aquí dins de la carretera, però no li falta fer trompos. Bé, ja estic a l'entrada del desert de Wadi Rum. Aquest és el carro fins a les tendes beduïnes.
What's today? 14, yeah, and Wednesday, yeah. We are on Wednesday, yeah. Estem a dimecres i anirem cap a Petra. Bé, ja estic a Petra. Aquest matí, a les 6 del matí, veia sortir el sol al desert de Wadi Rum i avui el veig pondre's al temple de Petra. It's like in Spain with Catalonia. I am Catalan. I say, oh, Baviera, we want to be Baviera. El tresor de Petra una altra vegada. Per veure sortir el sol. C'est mon ami Daniel. Voilà, donc après une nuit dans le désert, et ben, maintenant une journée encore dans le désert. J'avais dit ça. Allez. Realment és un viatge on no estic parant gens, estic dormint poc, però estic disfrutant molt. Trobo a faltar la família. Jo no m'ocuparé tant a la vora. Karnas and Muhammad, yeah? Is that? The new Bedouins. And you are? Muhammad too? Muhammad 1, Muhammad 2? Muhammad. Okay. Muhammad. Yeah? Wow! So difficult for me. What's your name? Adria. Is the name? Ali. Ali. Is my friend now. مبروك يا علي بابا. Good. Ali, good. ايوه. Yeah? good yeah. See you. تسلم تسلم. ايوه. Je fais comme ça, quelquefois. Quand j'arrive tout seul. Oh, snake. From Bedouin. Okay. Is it your village, huh? Yeah, this is my home over there. Sometimes I have my shop here in the view. See all Petra and down here. Okay. You have another way from here. Okay. And if you can go down by this way? Yeah, go this way from here. Married. You are fall in love Yeah, you know. with your wife. Yes, over there. Okay, you have a wife, No. A girlfriend. girlfriend, Later I will. no married. You marry later. Okay, later. And when, Married. Salut, hello, comment tu dis? tout le monde. Buenos días, buenas noches. Nous parlons tout. Voilà. Français, espagnol, anglais. Hablamos Spanish, un poco. Bedouin, tout. Nous parlons tout. Thank you. I know, you're okay. You want to go same way. Yeah. Have the keys on Petra. We close the door when we get out. Estic a la ciutat de Petra, que és una ciutat normal,
i és una mica guarra i caòtica. A veure, l'Iat és el puto Lloret. He aconseguit llogar el cotxe, me l'han fet llogar 3 dies per això, perquè estan en festivitat, llavors enganxo el sàbat i no puc tornar al cotxe el dia que jo volia. I això és el Mar Mort. I, bueno, com podeu veure, doncs... Realment a l'Assur m'encantaria això. Bé, estic pujant a la muntanya del Parc Natural de Massada. Són uns 450 metres. I allò d'allà baix és el Mar Mort. Fot molta calda, deu estar a 34 o 35 graus. Estic a la reserva natural de Wadi David. Wadis són els oasis. Llavors, això portarà cap a un salt d'aigua. He trobat un grup de nanos que estan fent aquí la festa i el monitor, com podeu veure, molt recordat. I això és tot. I això és la part nova, però també és Jerusalem, això, Centres comercials, bastant carillos, King David Street, i girant cap aquí ja trobo el carrer que va cap a Jaffa Gate i ja està, vull dir... Cartier... Aquest migdia m'han passat 7 cases a vuelo rasante per la carretera del Mar Mort, que devien anar, bueno, tocant les muntanyes, la veritat. Chin, avec mon ami Daniel. Avec mon ami Adria. With my friend Adria. Això és la part nova de Jerusalem. També és prou xula. Torno a ser a Jerusalem per passar un parell de dies més. I bueno, estaré un parell de dies fora Muralles, a la ciutat nova de Jerusalem, prenent un te. He arribat al mercat de l'Inusnera i és un mercat tipus com la Boqueta i és prou xulo. Bé, estic al museu de Yad Vashem, que és el museu que commemora les víctimes de l'Holocaust nazi. Al final t'acostumes a veure gent armada pel carrer i Jerusalem, una ciutat especial. Farem per última vegada.
I marxarem d'allà cap a Ben Gurion. Però és una verdadera passada els controls de seguretat que hi ha en aquest aeroport. Una passada. Torno a estar a Turquia ja, estaré avui i demà ja agafo el vol cap a Barcelona. És un rotllo perquè trigues una hora a passar els controls un altre cop. Però bueno. De moment no m'han grapejat encara. Estic buscant el tramvia per anar fins a Sultan Ahmed Camí. Ja torno a ser a la plaça de Sultan Ahmed. Hagia Sofia. I a l'altre costat tenim la Mezquita Fuga. Bé, estic a dins del pati de la Mezquita Blava. Són carrerons, bueno, en comparació amb els de Jerusalem són grans. Estic en el Gran Bazar d'Istanbul. El Gran Bazar d'Istanbul. El Gran Bazar és gran. Són carrers. Estic esperant un control més, una altra vegada. Ja serà el penúltim, només quedarà el de Barcelona ja. Soc a Barcelona i ara sí que ja s'ha acabat el viatge, he arribat. Vaig a veure si trobo l'equipatge o no. Israel cierra la ciudad vieja de Jerusalén a los palestinos tras 2 ataques en pocas horas que han dejado 2 israelíes muertos. Esta medida excepcional durará al menos 2 días. Hoy la efervescente ciudad vieja parece una ciudad fantasma. Los centenares de policías que vigilan sus puertas solo permiten entrar a israelíes, incluidos palestinos con esa nacionalidad, residentes, comerciantes y alumnos que estudien dentro de sus murallas. Debido a que su fiesta van a rezar y yo quiero ir a visitar a mis padres, si no me permiten entrar, yo vivo en Anata, un barrio de Jerusalén, y es lo que pone en mis documentos. 4 Israelis have been killed in stabbings in Jerusalem and a drive-by shooting in the occupied West Bank since Thursday. 2 Palestinians have been shot dead in clashes with security forces.